La penya arriba amb confiança després d'encadenar la setena victòria seguida a Europa i, a més, el Palau Olímpic juga a un nivell molt diferent del que juga a domicili a l'ACB. De fet, el partit ha despertat tanta expectació que el club ha decidit obrir la tercera en ella. Els Ibon Navarro compten amb una plantilla de 13 jugadors on tots aporten i on l'estrella és l'equip. I això fa difícil de defensar-los. Curiosament, l'última vegada que va jugar l'Unicaja a Badalona va ser per guanyar la Copa del Rei ara farà gairebé un any. Segurament és l'equip més en forma de la Lliga ara mateix. Se'ls ha de respectar moltíssim, estan jugant a un nivell molt alt, es coneixen molt, porten ja molt de temps junts. I bueno, és una motivació per nosaltres, de tallar aquesta ratxa, de fer-ho aquí a l'Olímpic amb la gent que ens ajudi i fer un partidàs. Nosaltres a casa juguem molt millor, amb l'ambient que crea l'Olímpic, sobretot a la CB, és brutal i ens ajuda moltíssim a ficar aquesta energia sobre la pista que fa que ens emportem els partits. El partit serà demà a 3:45 del vespre i podrà servir en cas de victòria perquè la penya torni a entrar en posicions de play-off. Carles Durant continua tenint les baixes de Guillem Vives i Miquel Malicalen.